tothom. Em presento, soc Xavier Safatilla, regidor de la CUP a la ciutat de Mataró. Bé, avui crec que tots plegats ens volem felicitar per l'èxit rotund del que està suposant aquest referèndum d'autodeterminació al poble d'Arenys de Munt. Creiem que és un èxit rotund, en primer lloc, per la participació massiva tant a les urnes com al conjunt d'actes festius que s'han organitzat al llarg del poble. Pensem que les dades, a partir de 2 quarts de 6, de més de 2.000 votants d'Arenys de Munt que ja han participat a les eleccions, suposa, repeteixo, un èxit rotund. L'actitud exemplar, pacífica i democràtica tant dels ciutadans d'Arenys de Munt com dels col·laboradors que han assistit de fora al poble, creiem que és exemplar. Exemplar la democràcia davant la provocació. Exemplar la participació massiva davant el fracàs rotund d'una manifestació provocadora. Passaré la paraula al company Jordi Vilbeny. Jordi Vilbeny, de la CUP d'Arenys de Munt. Bé, com deia el company Xavier Safatilla, s'ha fet evident el fracàs dels intents del boicot espanyolista, entre els quals hi ha tota la maquinària d'estat, de l'estat espanyol en pes, i el fracàs específic de la convocatòria de la Falange, la qual ha estat àmpliament rebutjada, tot i ser permesa i tolerada per l'estat espanyol i el govern autonòmic del senyor Montilla. També volem remarcar la participació activa de la CUP en totes les tasques i actes relacionats amb la consulta. Jo soc en Marc Sànchez, del Secretariat Nacional de la CUP, i faré de portaveu nacional de la CUP en aquesta roda de premsa. Des de la CUP entenem que aquesta consulta autodeterminista és el camí a seguir a tots els pobles i ciutats del nostre país, dels països catalans. Entenem que aquestes consultes populars, muntades des de la base, organitzades pel poble i per al poble, són el camí a seguir a la lluita per la independència d'aquest país. Entenem també que el catalanisme ja ha trobat un camí per la via per la independència. Són aquestes consultes des de la base, des dels pobles i ciutats del nostre país, i que com a CUP ens comprometem a impulsar a cada poble i a cada ciutat on tinguem representació i on no hi tinguem, però hi tinguem nuclis de la nostra organització. Per acabar, nosaltres assumim aquest compromís ferm de la CUP, de la Candidatura Popular, per impulsar aquest referèndum, per impulsar aquestes consultes i en definitiva per impulsar la democràcia del nostre país i per començar un camí de ruptura amb l'estat actual, amb l'estat espanyol i l'estat francès, que són estats que per més de 350 anys ocuparan el nostre país. I per acabar, en nom de la CUP, en nom de la Candidatura Popular, volem agrair, sobretot, al poble d'Arenys de Munt, aquesta jornada, que no sigui una jornada festiva, sinó una jornada reivindicativa. Una jornada per dir que som un país, que som una nació, que volem un estat i que avancem cap a aquest estat. També molt especialment agrair a la comissió que ha muntat tot aquest referèndum i en especial també a la gent que ha vingut de fora del poble d'Arenys de Munt a col·laborar perquè aquest referèndum i aquesta consulta i aquesta jornada es pogués manifestar, es pogués transcórrer amb la màxima normalitat possible, que és així com ha sigut per sort. Moltes gràcies i més que regal.